Hi ha vegades, ho estava pensant ara fa un moment, en els que... A veure com ho explico, això. En els que determinada informació jo crec que ni tan sols agrada. Perquè ja es viu bé pensant determinades històries. I també penso que hi ha vegades que per molt que un expliqui una cosa, quan un altre ja se l'ha cregut, és molt difícil canviar-ho, això. Per què? Doncs perquè el que anem a explicar a continuació, jo estic segur que hi haurà gent a la que no li agradarà. Convençut, eh? Absolutament convençut. La qual cosa no treu que no ho haguem de fer. Perquè és molt important. Jo sempre he dit una cosa, eh? Seria meravellós que arribés el dia en el que vivim en un espai en el que parléssim de persones. Més enllà de qualsevol altra història, no? El terme immigrant, per exemple, sempre té... Jo, perdonaran perquè és una teoria estrictament personal, però té connotacions, no sé si dir que negatives, que segurament sí, sinó que, a més, converteix la persona en una segona categoria. No és el mateix dir han mort 3 immigrants que 3 persones. Si després de dir 3 persones afegeixes que són immigrants, la recepció de la notícia és completament diferent. Ramon Sanahuja, què tal? Bon dia. Bon dia. No sé si se m'està anant molt al cap amb el que estic dient o estàs d'acord una mica. No, estic d'acord. Hi ha coses que socialment les tenim agafades i sembla com que hi hagués una certa resistència a obrir els ulls per veure realment quines són aquestes realitats. No? Jo m'he discutit moltes vegades sobre el tema dels horaris comercials, per exemple, de les botigues regentades per pakistanesos, per xinesos i demés, i és tan difícil allò de que no paguen impostos, de que... aquelles coses que són allò que vosaltres a l'Ajuntament de Barcelona, perquè Ramon Sanahuja és el director d'Immigració i Interculturalitat de l'Ajuntament de Barcelona, lluiteu amb aquesta oficina antirumors, no? Sí, intentem doncs explicar les coses com són, intentar trencar prejudicis, perquè en el fons els prejudicis i els rumors, falsos rumors, doncs el que trenquen és la convivència entre les persones que viuen a Barcelona, no? Si desconfiem del nostre veí, malament rai. Però sí, sí. Aquest és el missatge políticament correcte. Correcte. Anem a concretar. Anem a les coses que es diuen. Li puc fer una pregunta, senyor Marín? Clar. Per exemple, ara vostè estava parlant de les botigues... No em tracti de vostè perquè jo fa una estona doncs, he tractat de tu. Doncs perdona, et parlo de tu. Hauria de ser al revés. Et parlo de tu, llavors. Doncs fa un moment estaves dient doncs, que determinades botigues de ventes de comestibles, regentades per pakistanesos i xinesos, doncs, hi ha gent que té la percepció que fa els horaris que volen, no? Sí. En canvi, per exemple, les botigues anomenades de conveniència, puc dir una marca, per exemple, 7-Eleven, no és el mateix? Ja. Per què sospitem sobre unes i no les altres? A mi no m'ha de convèncer. No, li dic que faig aquesta reflexió. Jo vinc convençut a casa. Vinc convençut a casa. Però és veritat que probablement algú justificaria després. Clar. Però uns paguen impostos i els altres no. No. Tothom paga impostos, la llei és igual per tothom i les inspeccions són igual per tothom. Hi ha una reglamentació que no fa distincions. I com s'entén, aleshores, que hi hagi aquestes coses... No? De que la gent acaba pensant que hi ha la determinada botiga, perruqueria o no sé què, que alguna cosa estranya hi ha. Home, sempre, en totes les botigues que hi ha a la ciutat, sempre hi ha algunes que incompleixen la normativa, això està clar. Però això no és una qüestió de la nacionalitat, del propietari. Pot passar en qualsevol. Per exemple, jo ara els hi posaré un exemple. Fa unes setmanes l'Ajuntament de Barcelona va fer, la Guàrdia Urbana, amb les seves competències, va fer una operació per comprovar tot el tema de les caducitats dels aliments en determinades botigues, no sé si se'n recorda, va sortir un resultat que sí, que hi havia unes quantes que incomplien la normativa. Aquí hi havia de tot. Hi havia propietaris molt nostrats i propietaris que venien d'altres punts del món. No? O sigui, el trencament a vegades de les normes no és consustancial a una nacionalitat, no? Sinó a una manera de fer, i no té res a veure amb la nacionalitat del titular. L'important és que les normatives es compleixin. Ja. I això és el que intentava la Guàrdia Urbana en aquest cas. Vostès a l'Ajuntament tenen aquesta oficina antirumors. Sí. És una experiència, a més, és brutal, perquè han vingut a veure-la d'altres països, fins i tot, no? Per estendre-la i per implantar-la en altres països. No? Sí, perquè altres països també tenen aquests problemes i no saben com combatre doncs, aquestes percepcions infundades. I aleshores aquí hem estat imaginatius, hem creat aquesta iniciativa i està sent reconeguda doncs, fins i tot per la Universitat d'Oxford que ens ha donat un reconeixement. Però hi ha un punt de sospita
que és com si l'Ajuntament tingués algun tipus d'interès especial en no cobrar impostos o en permetre amb els immigrants coses que no permet als barcelonins. Vull dir, els immigrants també són barcelonins, quan ja estan aquí, des del meu punt de vista, però entén el que vull dir, no? Des del moment que una persona està empadronada a la ciutat, és veïna, per tant, ja és barceloní, no? Però quin interès tindria l'Ajuntament o l'alcalde en donar beneficis a un col·lectiu que ni tant és que no pot votar, tampoc? És que no té cap sentit. I a més en la crisi que estem tenint actualment. Com neixen aquests rumors? Vostè s'ho explica o no? Sí, és entenible, des del punt de vista humà, és entenible. Hem experimentat un creixement molt ràpid de la immigració en un període de temps molt curt, no? Aleshores hem viscut durant molt de temps en una societat molt homogènia, no? I de cop i volta anem al metro i veiem cares diferents, idiomes diferents, gent vestida diferent, i això ja hi ha gent que li costa d'acceptar. És humà i és natural, I tampoc ha hagut un relat de per què ha passat això, no? Aleshores, se senten incòmodes. Jo crec que és entenible aquest sentiment. I això no vol dir ser racista ni xenòfob. No. Només expresses un sentiment d'incomoditat. Veus que potser el teu barri ha canviat en un període de temps molt curt, no? Aleshores, Llavors, a vegades és fàcil, no? És fàcil, aquests canvis atribuir-los o culpabilitzar el diferent, no? És algo natural, no? Per què tots els bars els han quedat xinesos? Saps el que vull dir? Sí, ara ja el comentari és aquest. Sí, aquest és el comentari. Ara el comentari és aquest. Bueno, perquè és una activitat econòmica que pot ser rendible i ells tenen, alguns d'aquestes persones volen fer negoci i troben com una oportunitat de negoci. Potser l'autòcton que tenia aquell comerç o es jubila ja, el vol traspassar, té una rendibilitat baixa, que per ell és considerada baixa, però en canvi per al nou immigrant xinès està disposat a treballar més hores respectant els horaris comercials i pot treure una rendibilitat que per ell és suficient. És aquesta la resposta. I ja està. Ja està. A més, tenen moltes ganes de treballar. L'immigrant universalment, com aquí havíem experimentat en els anys 40, 50, 60, quan venia gent d'altres llocs, què vol fer? Treballar, treballar, treballar. I tenen... Això és universal a tot arreu, no? Llavors, és normal. A Toulouse, Llenguadoc, que aquí al costat, sí, els anys 60, hi havia moltes sospites de tots els comerços de verdures que eren regentats per espanyols i cobrien moltíssimes hores. Llavors, el mateix que ara. El mateix que ara, si és que es repeteix. No? No ho sabia això de Toulouse. Sí, és un exemple. Es deia el mateix, Sí, el mateix. I hi ha un altre exemple molt interessant. Els catalans, quan vam anar a Cuba, al segle XIX, també vam fer el mateix. Ja vam obrir negocis. Vam obrir negocis i allà eren coneguts els negocis oberts pel català. El català era el sinònim del comerç obert aquí, que seria el paqui, entre cometes, no? Yeah. Escolta'm, ha vingut, m'ha fet gràcia el senyor Sanauja, perquè ha arribat i ha situat un munt de folis al damunt la taula i m'ha dit de què vols que parlem? Anem a parlar una mica de tot plegat. De les que se senten molt, ara potser una mica menys, però es queden amb totes les beques. Els immigrants es queden amb totes les beques a les escoles. Això és veritat? És mentida? No, és absolutament incert. Aleshores, aquí tenim dades molt objectives. Sobretot a l'Ajuntament de Barcelona els darrers anys ha fet un increment molt important de la dotació de les beques a menjador, que ha permès quasi dotar de beques menjador a totes les persones que complien els requisits quan explotem les dades veiem que el percentatge d'estrangers que reben, nanos estrangers que reben les beques menjadors, estem parlant d'un 17-18%. Per tant, no es creen totes. És a dir, totes. Que el 84% serien per autòctons. Sí, i a més, en els darrers 4 anys, i em consta que els darrers 2 anys l'equip de govern ha fet un esforç molt important, s'ha quasi doblat el número total de beques. Vol dir que jo puc dir que mai tants autòctons han rebut tantes beques menjadors com enguany. Ja. O sigui que és molt difícil que algú s'hagi quedat sense beca menjador perquè se li ha tret un estranger. A dia d'avui això és difícil. El tema de la sanitat pública és un altre dels cavalls de batalla, no? Sí. La saturació, els immigrants acaben portant la saturació a la sanitat pública. Tenim dades d'aquest tema? Sí, hi ha moltes dades molt interessants, no? Primer, qui són els grans usuaris de la sanitat pública?
pues, per un tema lògic, són les persones grans, les més grans de 65, que, sobretot les més grans de 75, que són les que estan, es posen més malalts, utilitzen més els hospitals, etc. No? Pues, per un tema d'estructura d'edat, ja està molt clar. Només a la ciutat de Barcelona un 2% de la població de més de 65 anys és estrangera. Un 2, no? Un 2 i pico per cent. O sigui, és molt poc. La població estrangera és jove, en general sana, per tant fa menys ús, doncs, dels serveis sanitaris, no? Però hi ha estudis i hi ha informes bastant interessants, no? Per exemple, hi ha un estudi, doncs, d'usos hospitalaris, d'intervencions hospitalàries a Catalunya de l'any 2010, i en el qual diu que el 7,3% de totes les intervencions quirúrgiques a Catalunya van ser fetes a persones estrangeres. Si tenim en compte, doncs, que el percentatge de població a Catalunya, estem parlant d'un 16%, doncs és un percentatge molt més baix del que li pertocaria. Però per què? Doncs perquè és una població jove. Yeah. Llavors necessita menys, no? Llavors això és un altre exemple. Un altre exemple, la despesa en farmàcia. Hi ha un estudi de la Societat Espanyola de farmàcia. Sí, que diu que la mitjana de població autòctona, inclosos la gent gran, que utilitzen molt, doncs, els serveis de farmàcia, és d'aproximadament una mitjana de 446 euros per persona i any. Val? En canvi, en l'estranger immigrant, la mitjana és un 96,5 euros. Val? O sigui, hi ha una cosa que tenim clara. Hi ha molta gent que té idees molt clares, basades només en un rumor o una impressió, però que després, a l'hora d'enfrontar-te les xifres, te n'adones que això no és cert. Exacte. Vostè és conscient que hi ha gent que ens està escoltant i que, tot i així, no se'ns creu? Sí, aquest, bueno, és un problema, però nosaltres, com a administració pública, posem aquestes dades a disposició. Això es pot consultar a la web de l'Ajuntament de Barcelona? Sí, a l'antirumors.cat, si entren per Google, trobaran allà molta informació i són dades... Però això és de l'Ajuntament, eh? És de l'Ajuntament. No estem parlant d'una ONG externa... No. Això és l'Ajuntament. Les dades per si soles no són suficients, però nosaltres tenim l'obligació de posar les dades a disposició de qui vulgui. No? A part, hi ha sentiments, hi ha emocions, hi ha coses que són intangibles, no? I per això nosaltres creiem que és molt important involucrar, doncs, a persones que tinguin certa sensibilitat en poder explicar aquestes dades a la resta de la població. Si jo com a responsable d'immigració, segurament molta gent dirà: home, què ha de dir el senyor Sanahuja, és responsable d'immigració? Doncs pues clar, ha de dir això. Però si aquesta informació la explica el farmacèutic de barri, i el farmacèutic del barri diu: no, els immigrants gasten menys, jo crec que té més valor. No, clar. O si, per exemple, el president de la PIMEC o de la Confederació de Comerç de Catalunya diuen: no, els comerciants estrangers també s'estan associant a les nostres associacions i són igual que nosaltres i compleixen les mateixes normes, crec que això té més valor que si ho dic jo. Yeah. I això és el que estem fent, no? Involucrar aquests actors que en principi poden ser competència i que diuen que no, estan contents, ells estan fent, i intentar tenir més associats, no? No, està clar, està clar. Tema civisme. Allò, diferències culturals, etc, etc. Aquest és un xoc important, no? Sí, evidentment. A vegades es produeixen problemes de convivència. Jo això ho vull deixar molt clar. Això no és una Arcàdia. Aquí hi ha problemes, i tant que hi ha problemes de convivències en els barris, en les escales de veïns, a vegades hi ha mals entesos, i evidentment aquí el que hem de construir és... pues una societat que parlem i que puguem establir unes normes, no? A vegades en les escales de veïns, si arriba una família estrangera, ningú li ha explicat a aquella família estrangera el que és la comunitat de veïns, que ha d'escombrar l'escala, el tros d'escala, que hi ha unes normes, que hi ha unes reunions periòdiques, etc. Anem, expliquem-ho, perquè la gent és receptiva normalment. Això sí, si algú fa soroll i ningú li explica i tal, pues, home, intentem parlar, i després trobem casos i casos. Clar, la persona que fa soroll i se li explica i no es comporta correctament, pues és igual d'on és, es mereix la mateixa sanció que qualsevol altra. No? Clar, no establir diferències. No. Veig que té aquí un dossier d'estrangers i delinqüència. Sí, això és un tema que a vegades també es diu: no, és que vostès no volen ser políticament correctes, només parlar determinades coses. No, escolti, parlem de tot. Això preocupa a la ciutadania? Sí, parlem-ne, però parlem-ne correctament. Darrerament va sortir unes dades, crec que va publicar el diari Ara, que el 45% de les persones a les presons de Catalunya eren estrangeres. És una dada objectiva,
Sí, sí. Ah, clar, i això és cert, és veritat. Un 45% de les persones que hi ha a les presons de Catalunya són estrangers. Una lectura, diguem-ne així, superficial i fàcil podria fer entendre, doncs, que si el percentatge de residents estrangers és un 18-17%, aproximadament, i el número de les presons estrangers és un 45%, doncs que aquí hi ha una relació directa, no? Que, doncs, potser algú pot dir, no, és que els estrangers delinqueixen més, per això n'hi ha més a les presons, no? No, els estrangers no, els immigrants. Migrants, bueno. És que no és el mateix. Ja. Vostè sap ja, el que vull ja, dir, no, sí, amb això? Sí. És el mateix que siguin italians, francesos o magribis, no té res a veure. De cara a la percepció social, sí, dic jo, sí, eh? Sí, sí. Jo, llavors, jo, si li puc fer un parell de preguntes per intentar veure si podem respondre el per què, si em deixa. Sí? I tant. Normalment, qui delinqueix més, homes o dones? Homes. Exacte. La cosa és, de cada 10 delinqüents, 9 són homes, 1 és dona. Val? Uh-huh. Per tant, ja tenim aquí un primer homes. No? I normalment, de què es tracta? De gent gran, de més de 65 anys, gent jove, gent adult. Gent jove, diria, gent no? Jove, sí. Va, tenim algun gent gran, senyor Millet, per exemple, que és un presumpte delinqüent, però no és la majoria es tracta de gent entre 20 i 35, aproximadament. Aquesta és la franja d'edat que comet, trenca més la llei, i això no és algo de Catalunya, d'Espanya, és universal en totes les societats. Normalment és aquesta la franja d'edat que trenca més la llei, és normal, no? Llavors ja ens estem aquí acotant, homes entre 20 i 35 anys, d'acord? Si anem al cens de la ciutat de Barcelona i parem atenció en la franja d'homes entre 20 i 35 anys, trobem que el 39% són estrangers. Ja ens acostem a aquest 45%. Yeah. Ens estem acostant. Si li poses altres factors, hi ha judicials a vegades, hi ha gent, els jutges a vegades, si tenen domicili conegut el delinqüent, doncs el deixen en llibertat condicional o no. Molts estrangers no tenen domicili conegut, llavors hi ha tendència potser més a decretar presó preventiva. Bueno, pots posar altres factors i acabes d'omplir fins a aquest 45%. No? Aquesta és l'explicació. El tema aquí és el per què, no?, d'aquesta dada, que a priori sembla molt negativa, que donaria raó a aquesta idea, però sí, és que delinqueixen més. Un altre tema, quanta gent hi ha a la presó? Hi ha 4.500 estrangers a la presó. Quants estrangers hi ha a Catalunya? Hi ha 1.400.000. Ah, 1.400.000, 4.500 a la... És que és un percentatge molt ínfim, no? Sí. Quina història, no? Sí. Vostè una... Quan, clar, aquí ara està a la ràdio, no? I ve a la ràdio com a director d'Immigració i Interculturalitat de l'Ajuntament de Barcelona. Mm. Quan és en Ramon i parla amb la gent, se'l creuen? Pues depèn, a vegades sí. Depèn. Jo tinc un defecte, no? Com que aquest és el meu treball, sóc molt visceral, no? I llavors jo sóc un mal agent antirumors. Ah, sí? Sí. Jo m'enfado. A mi em passa també. I la gent antirumors, jo crec que el que ha de fer és intentar raonar, sense culpabilitzar a l'interlocutor. Però se senten moltes tonteries a vegades, sí, eh? Sí, però hem de raonar. Intentem fer un... O sigui, la idea és, amb l'interlocutor, posar-li la llavor del dubte. I allò que sent, que pensi 2 minuts abans de repetir-ho i dir, i té sentit això que he dit? Té sentit que l'Ajuntament paga amb els xinesos subvencions per obrir comerços? Que ho he sentit, això? Però té sentit? Quin sentit té això? Cap sentit. No, m'ha agradat el que ha dit, però si no poden votar les eleccions, és veritat. És que no poden votar. Quin interès té el senyor, l'alcalde, en promoure un col·lectiu que és que ni pot votar? És que no. Ja. I votaran potser dintre de 30 anys, però els polítics no fan aquests càlculs. Tenen a curt termini, eh? Vostè no és polític, no? No, jo sóc un tècnic de l'Ajuntament. I no. Com ha arribat aquí? Bueno, vaig accedir doncs, a la... No, em refereixo a tot el tema de l'oficina antirumors i tota aquesta història. Bueno, vaig començar a treballar doncs, a la direcció d'immigració amb temes molt de gestió, d'acollida, i bueno, ha sigut un dels temes que es va identificar. És molt interessant aquesta feina. És interessant perquè, en el fons, l'Ajuntament està preocupat per la convivència. Aquí el que volem a l'Ajuntament és que visquem, vivim correctament, convivim amb els nostres veïns i creem un sentiment de pertinença. Si no ens comuniquem entre nosaltres, malament. És que els problemes siguin reals i no inventats, no? Exacte. És veritat, perquè clar que hi ha diferències. I tant. I és bo que hi hagi diferències, no? Sí, sí.
És normal. No ens... les persones som diferents, totes. El que no hem de fer és inventar-nos la diferència, no? Senyor Sanabuix, ha estat un plaer tenir-lo amb nosaltres al programa. Jo crec que és molt important, aquest tipus de xerrades i posar-ho en antena. I recordin que tota la informació està a la web de l'Ajuntament, eh? Vull dir que no ens hem inventat res, nosaltres. Gràcies, senyor Sanabuja. Moltes gràcies. Molt amable. És el director d'Immigració i Interculturalitat de l'Ajuntament de Barcelona, Ramon Sanabuja. Amb ell hem arribat, doncs, pràcticament a les 11 del matí.